continuarem en tot. Però jo crec que hi ha dos temes, dos eixos pels quals ens és vital que anem junts. I és la manera que, a més, ens salvem tots a la vegada. No s'oblideu, allò que deia Vices Vives. Catalunya no és prou forta per canviar la forma d'estat. Heu de buscar aliats i nosaltres també. I els aliats som la família, és que parlem català, vaja. Què dic això? Que hi ha dos eixos, estava dient, que són fonamentals, crec jo, per al futur. Un, l'econòmic, més enllà, de continuar en la llengua, les universitats, cultura... Però, per exemple, si a Catalunya es fa una consulta, al País Valencià es farà una consulta? De moment no. Però bé, anem a veure. Jo crec que s'ha de mirar tot en perspectiva. Perspectiva vull dir que hi ha els dos eixos que estic dient, és un, l'econòmic, i l'altre, el comunicatiu. Són els dos grans eixos del país de futur. L'econòmic vol dir, hem d'anar, hem d'anar, perquè és possible, anar cap a la construcció d'una euroregió econòmica, amb el món econòmic, com tantes hi ha a Europa, i tenir veu pròpia via econòmica al món, siguin els senyors d'Elx, o siguin els senyors de Perpinyà, o els senyors de Gandia o de Barcelona. I l'altre, òbviament, si tot això ha d'anar emparat per un espai comunicatiu. Sobre el projecte de llei de